Bona tarda, benvingudes de nou al meu canal. Veureu que per aquí tinc un munt de llibres per aquí tirats. És que avui vinc a parlar-vos dels meus llibres preferits. N'he agafat moltíssims perquè realment en tinc molts. A mi em costa molt triar, així que he dit tots els ensenyo tots i ja està. Intentaré ser bastant breu, però bé, volia parlar-vos una mica de quins llibres m'han impactat especialment o quins llibres m'han marcat molt. Començarem amb la saga Blackwater, de Michael McDowell, publicada per Lucky Books, que a mi personalment em va flipar. És una saga familiar que ens parla de la família Kasky, que viuen a Perdido, un poble d'Alabama, i un dia hi ha una riuada. I en aquesta riuada apareix un personatge molt misteriós, que és l'Eleanor, que s'enamora del patriarca de la família, diguéssim, i es casen. I aquell ésser tan estrany que és l'Eleanor, que ningú sap res del seu passat, introdueix a les seves vides, a la seva família, i comencen a veure coses estranyes que no els encaixen. És un llibre que barreja quotidianitat amb fantasia, una mica de terror, realisme màgic. A mi em va encantar, em va semblar superxula i tant de bo la pogués tornar a llegir per primera vegada, sincerament, perquè em va agradar molt. A més, les edicions són absolutament perfectes. Perfectes? Seguim amb La campana de vidre de Sylvia Plath, que és dels més recents que he llegit i em va flipar. Crec que és dels millors llibres que he llegit a la meva vida. Ens parla de l'Esther Greenwood, que és una noia que aparentment ho té tot. Té una beca per treballar un mes a l'estiu a Nova York a una revista. Té un futur molt prometedor perquè és una noia superintel·ligent i sembla que tot va bé, no? Que tot va perfecte i ja està. Però ella no està bé. No sap quin camí triar a la vida, està en un moment molt fràgil de la seva existència, de la formació de la seva identitat, i comença a entrar en un bucle de decadència, de cada cop està més trista, de cada cop poder sortir menys del pou, i ella mateixa ho diu, que sent que està sota una campana de vidre que no la deixa respirar. I acaba en un mental breakdown super heavy, ingressa a un hospital psiquiàtric. Allà ens explica molt com era estar a un hospital psiquiàtric cap a l'any 1953, que és quan s'ubica, i tota la seva experiència sent dona en general, perquè ser dona ja és una experiència, i sent una dona també amb problemes de salut mental. És un llibre que per mi és brutal i l'heu de llegir sí o sí. El vigilant en el camp de sègol, de J.D. Salinger, que fa molt que no el llegeixo, l'hauria de rellegir i veure si realment és un dels meus preferits, però el vaig llegir per primer cop a segon de batxillerat i recordo que em va impactar moltíssim. Ens parla del Holden Caulfield, que és un noi, un adolescent que no està bé. Ja veureu que m'agraden els llibres de persones que no estan bé. Està en un moment molt dur perquè està passant a l'adolescència. Està deixant de ser un nen i això sabreu que és horrorós, ho haureu viscut, jo també ho he viscut. I ell es nega, és que ell no vol ser adult, ell odia el món dels adults i per això s'escapa de la seva escola, del seu internat i se'n va a viure aventures. I també està vivint un dol per la mort del seu germà petit, que era a qui més estimava en el món, i tot això doncs marca la seva persona i a mi em va agradar molt aquest llibre, però l'hauria de rellegir. La roda del cel d'Ursula K. Le Guin em va encantar, no perquè m'impactés especialment, perquè la història tampoc és com tan profunda, però perquè va ser dels primers llibres de ciència-ficció, així fantàstics i tal, que he llegit en molt de temps. I em va encantar, em va atrapar a uns nivells, em va encantar el missatge, em va encantar la trama, em va encantar tot, les reflexions que fa de l'abús de poder, què ens espera la raça humana si seguim com estem, perquè bàsicament l'únic que ens preocupa és l'ambició i el poder i que si seguim així no acabarem bé, no? I em va encantar aquest llibre, la veritat, em va semblar molt interessant i parla del George Orr, que és un home que té somnis afectius, que això vol dir que quan somia, el seu voltant i la realitat canvia. Per exemple, jo somio que aquesta cadira és verda i ara és verda i sempre ha sigut verda, i els records de tothom s'han modificat perquè aquesta cadira sempre hagi sigut verda. És superinteressant aquesta reflexió que fa. Seguim amb la saga Iremonger, publicada per Lucky Books, que veureu que és una editorial que m'encanta. Em va agradar molt. És una saga molt estranya, he de dir. Ens parla d'un món on els objectes són persones i les persones són objectes. És una cosa molt estranya, molt esperpèntica, que a mi em va flipar. Les persones d'aquest món, tothom té un objecte de naixement, és a dir, un objecte del qual no es poden separar mai pel seu bé. No saben per què, no se'ls diu què passarà si separen d'aquest objecte, però saben que no ho han de fer sota cap circumstància. Aquest objecte pot ser un didal, un obrellaunes, un coixí, inclús una persona que té com una lleixa de llar de foc, que és el seu objecte de naixement, per tant no la pot moure, no la pot transportar als llocs i ha d'estar sempre tancada a una habitació. És com molt surrealista, però no sé, a mi em va agradar perquè llavors es destapen com molts misteris i apareixen nous personatges i es basa sobretot al voltant de la família Iremonger, que és una família superpoderosa que controla aquest món, que és un món ple de deixalles, un món molt trist, un món molt brut. És que és una distopia màxima i em va encantar. El factor Rachel, de Caroline O'Donoghue. Em va agradar molt, és un llibre que em va enganxar moltíssim, i és que ens parla de la Rachel, que és una noia que està treballant a una llibreria i s'enamora del seu professor d'universitat. I llavors allà entra en un triangle amorós molt estrany, que no pot acabar bé de cap de les maneres, i no sé, em va semblar un llibre molt divertit, però amb el qual vaig empatitzar molt perquè parla de la precarietat de ser jove, de què vol dir haver acabat d'estudiar o estar estudiant i haver de treballar no sé quantes hores per poder-te pagar un pis de merda. Em va agradar molt, em van agradar molt els personatges i em va semblar molt divertit, però amb reflexions molt xules.
xules. Peter Wendy, de J.M. Barrie, que us he de dir d'aquest llibre, és un llibre que conforme van passant els dies, i fa dies que me'l vaig llegir, perquè tampoc fa tant, i segueixo pensant, i cada dia dins del meu cap aquest llibre va millorant. Ens parla de la història original de Peter Pan, que és aquest personatge que tothom coneixereu, que és aquest nen que no creix, no? Que no vol créixer i que agafa els nens que pot i se'ls emporta al país de mai més. Aquest nen anirà a casa de la família Darling i s'endurà els 3 germans, que són la Wendy, el John i el Michael, al país de mai més. I allà els intentarà convèncer de quedar-se amb ell, de no créixer mai, de no ser mai un adult. Però ells al final entendran, els 3 germans, que no podem evitar créixer i que han de tornar a les seves vides, no? Però Peter Pan sempre es negarà a créixer. La mare dels nens, la senyora Darling, no critica mai el Peter Pan, no s'enfada amb ell ni l'odia per emportar-se els seus fills, perquè sap que és normal, que ningú vol créixer, que ella, quan era petita, també va ser visitada per Peter Pan, perquè ella, quan era petita, tampoc volia ser adulta. Tots hem tingut aquesta sensació de no voler créixer, i és un llibre preciós, que per ser aquesta edició d'Editorial Males Herbes té unes il·lustracions superxules. Què us he de dir de Hamlet de Maggie O'Farrell? M'ha encantat, ens explica la vida de Shakespeare i com va viure ell la mort del seu únic fill, el Hamlet. Ell tenia 3 fills, que eren la Susana i els bessons, la Judith i el Hamlet mor per la pesta negra, com aquesta família es veu devastada pel dolor d'una persona tan estimada i tan essencial per ell, sobretot la germana bessona, la Judith, com viu sense la seva altra meitat, el seu bessó, i com Shakespeare va agafar aquest dolor i el va transformar en Hamlet, aquesta obra tan coneguda que va passar a la història i que es basa en la mort del seu únic fill. És un llibre preciós, superben escrit, que a mi m'ha emocionat moltíssim i us el recomano 100%. Orlando, de Virginia Woolf, dels millors llibres que he llegit mai. Ens parla d'Orlando, que és una persona que viu una aventura. És una aventura que sincerament no me'n recordo ni què passa en aquesta aventura. Va viatjant per diferents llocs, va coneixent diferents persones i ja està. Però aquí va un pedazo spoiler, però jo suposo que ja sabeu de què va Orlando. A mitja història, Orlando passa de ser un home a ser una dona. I ningú en la història ho qüestiona. La gent ho accepta tranquil·lament i és com, ok, ja està, ara ets la Orlando. Doncs perfecte, cap problema. I és un llibre que es va publicar l'any 1928. 1928 ja estàvem parlant de les persones trans, normalitzant-ho completament. A mi m'encanta que Virginia Woolf fos tan avançada, o sigui, és que m'encanta. És avançada que algunes persones d'aquesta època, la veritat. És un llibre que és superguai, a mi em va encantar, la veritat que me l'hauria de rellegir perquè no recordo quines aventures viu Orlando, sincerament, però recordo que em va encantar. Jo no sabia de què anava i a mig llibre vaig dir, què? O sigui, em va encantar aquest gir, no sé, em va encantar, és molt guai. Donetes de Louisa May Alcott és simplement perfecta, o sigui, és un llibre que a mi m'encanta, és supertendre, és un llibre preciós, la veritat. A més és curiós perquè vaig llegir el llibre després de veure la peli, i em va agradar molt també, em van agradar molt tant el llibre com la peli, i ens parla de les germanes Mark que viuen a un poble dels Estats Units i les alegries i les misèries que han de viure. També hi ha una segona part que és d'aquelles donetes que també m'agrada moltíssim, i són llibres superxulos, supercozy, perfectes per l'hivern, per la tardor, parlant d'amistat, d'amor, de família, i ens parla de fer-se gran, no? De 4 noies com es fan grans. Dràcula de Bram Stoker és un llibràs, és un pedazo de totxo, però val molt la pena. I és bàsicament la història de Dràcula, o sigui, no hi ha més. És la història de Dràcula, del comte Dràcula i d'una persona que viatja a Transilvània per fer uns negocis amb el comte Dràcula sense saber, evidentment, que és un vampir i, bueno, és molt guai perquè és una novel·la epistolar, és a dir, la novel·la està feta de cartes que s'escriuen els personatges entre si explicant-se el que està passant i alguns informes d'alguns personatges. És un llibre que a mi em va agradar molt i em va atrapar moltíssim. I en la mateixa línia, Frankenstein de Mary Shelley també em va encantar i ens parla del doctor Victor Frankenstein, que està obsessionat amb crear vida de la matèria morta, és a dir, de cadàvers, perquè li encanta la ciència, té unes ganes de descobrir coses i tot, i acaba creant una criatura. I quan veu que és lleig, que no és com ell s'esperava, que realment ja ha aconseguit el seu objectiu i que no sap què fer-ne, l'abandona. I aquesta criatura, que ha sigut creada com si acabés de néixer i és abandonada pel seu pare, el busca, vol que el cuidi, vol amor, perquè en el fons és un humà creat a partir d'altres humans, però és bo, ha nascut bo. Però com que és abandonat i el seu pare no vol saber res d'ell, doncs començarà una recerca per venjar-se de la persona que l'ha portat a la vida i després l'ha abandonat. Anne de les Teules Verdes, de Lucy Maud Montgomery, és un llibre preciós. A mi m'encanta, El personatge de l'Anne és un dels meus preferits i ens parla de l'Anne, que és una nena òrfana que és adoptada pel Matthew i la Marilla, uns germans d'Avonlea, un poble, que estan buscant un noi per ajudar-los amb la seva granja. Quan se n'adonen que és una nena i no un nen, perquè ells volien un nen, la volen tornar a l'orfenat. Però l'Anne aconseguirà quedar-se a Avonlea, fer-se la seva llar allà, ja que ella mai ha tingut família. I és un llibre superbonic, superpreciós, amb unes descripcions i un tot, i el personatge de l'Anne és que és literalment la llum i tot el que hi ha de bo en aquesta vida. Cims borrascosos d'Emily Brontë, que a mi m'encanta. El vaig llegir per primer cop a primer o segon de batxillerat a Literatura Universal i em va encantar. És una història d'amor molt tortuosa i molt tòxica, que passa a uns cims borrascosos, a uns erms, on el Heathcliff i la casa
Catherine s'enamoren, però el seu amor és impossible perquè ningú deixarà mai que estiguin junts. I el Heathcliff mai deixa d'estimar-la, encara que ella ja no estigui al seu costat, encara que ella hagi desaparegut, encara que tothom l'odiï perquè el Heathcliff és adoptat. A casa seva tothom el tracta malament, el tracten diferent. Bé, és un llibre pel qual jo us recomano fer-te un mapa genealògic dels personatges perquè n'hi ha tants i alguns amb noms repetits que és complicat seguir la història, però a mi em va encantar perquè és aquesta fugositat, aquest amor turmentós, aquesta passió desenfrenada que no pot acabar bé, evidentment, de cap de les maneres, però és un llibre superguai, supergòtic, que a mi em va encantar. Per cert, ara estava editant i pensava, crec que no he posat la història secreta. Per què? Perquè és un dels meus llibres preferits i jo no sé per què no l'he posat. Se'm devia passar. Com que el tinc una mica apartat a la prestatgeria, no devia pensar-hi, però és un dels meus llibres preferits, ha d'estar en aquest vídeo i bàsicament és l'obra de literatura fundacional del Dark Academia i ens parla d'una universitat superprestigiosa a Vermont on arriba un alumne a través d'una beca. Ell s'avergonyeix moltíssim de ser becat i aconsegueix entrar a un grup reduït de 5, 6, 7 alumnes, crec que són 6, que estudia cultura clàssica, llengües clàssiques, grec i tal. I comença a veure coses que no li quadren, coses rares, que els seus companys no li expliquen coses, que un dia arriben amb una esgarrapada, coses molt estranyes, que ell no entén què està passant i ell té aquest FOMO, ell necessita sentir-se part d'aquell grup i veurem què està disposat a fer per sentir-se part d'alguna cosa. I és un llibre que a mi em va encantar, o sigui, és que tant de bo me'l pogués borrar del cap i tornar a començar-lo. Ai, tant de bo es pogués fer. I no podia acabar amb uns llibres que no fossin la saga de Fairy Oak, que per mi són la meva infància. De fet, en tinc més a l'habitació, tinc tenir com 12 llibres de Fairy Oak o 10, en tinc molts, i són aquests llibres tan preciosos de dues germanes bruixes, la Parvinca i la Vainilla Periwinkle. La Parvinca és bruixa de la foscor i la Vainilla és bruixa de la llum. Evidentment, la Parvinca es veurà atreta per la foscor, pel mal, no? Perquè hi ha com un mal que està assediant el seu poble, que amenaça amb destruir-ho tot. Les bessones hauran de lluitar per estar juntes, per vèncer aquest mal, per vèncer aquesta foscor. És que a mi em va agradar molt, o sigui, és un llibre que he rellegit 1000 vegades. Hi ha com diferents aventures, és un llibre super cozy, super tendre, que a mi em va agradar molt. Les il·lustracions a dins són senzillament perfectes, o sigui, és que és superguai. M'encanta aquesta saga. I segur que hi ha més llibres que m'he deixat, perquè és que hi ha molts llibres que m'agraden. Cada dia penso que tinc un llibre preferit nou, però bé, aquests serien alguns dels meus llibres preferits. Segur que faig una segona part amb 20 llibres que m'he deixat, perquè és que és superpossible, i molts llibres que encara no he llegit i que quan els llegeixi es convertiran en el meu llibre preferit també, perquè això passa molt de dir, buah, aquest llibre no sé com l'havia pogut llegir abans perquè és de les millors coses que m'he trobat. Ha vingut l'Abril ara a mitja gravació, així que res, fins aquí el vídeo. Aquests són alguns dels meus llibres preferits, com ja he dit, segur que faig segona part perquè oi que en tinc molts jo. En tinc moltíssims. I què hem de fer? I subscriure-us, i donar-me like i comentar-me i dir-me quins són els vostres llibres preferits, que això sempre m'interessa molt. I un cop més, doncs gràcies per veure'm i ens veiem a la propera.